Ara us acabarem de fer el procés que vam fer l'altre dia pel salmó fumat. Com veieu, aquí teniu el drap que ha estat a la nevera a sobre i ara traurem el drap i veureu que el mateix salmó ha absorbit la humitat del peix i ha absorbit el que tenia que absorbir de les herbes i la sal, el pimentó i el sucre que vam fer l'altre dia. Ara es tracta de treure-ho tot. Treure-ho tot. Com a mínim, com us vaig dir l'altre dia, 48 hores. A partir de 48 hores el salmó ja no absorbeix més. Llavors es treu la sal i pebre i les herbes i tot i sota l'aixeta los netegem sense por, amb aigua freda. Ben netejat, ben net, que ben net, sense por. Després ja netejarem la pica. Treu tot, la herba i tot, perquè el que han fet les herbes i les flors és transmetre al salmó les qualitats que tenen de curar, d'aromatitzar, de donar-li un sabor al peix. D'acord? Però ben net, ben net, ben net. Llavors, ara utilitzarem el mateix drap que hem utilitzat perquè no agafés humitat a la càmera, que l'hem tapat, d'acord? I, escorrem una miqueta aquí i el posem aquí i amb el mateix drap, una doblada, dos doblades i ara pressionem amb una mà, apretem i l'altra l'apeta a l'altra mà. I anem pressionant, és per treure l'aigua que sobri. I així quedarà, no quedarà sec, quedarà humit i se conservarà millor a la nevera. Pues ja tenim un. Listo para tallar. Fem un altre. Se'l tornem-hi, sense por, traiem de la sal i això. Tot això ja ens s'ha després, ja no val per res més. I tornem a netejar. I com us deia, una vegada que està afinjanet i tal, només que falta tallar i ser el més prim que es pugui, amb un ganivet que sigui per tallar, no sé, el pernil o el que sigui, algo fi, i ja es podrà menjar. I jo normalment ho acompanyo amb un trosset de llimona, us recomano. Només amb una mica de suc d'una llimona i tal, al moment, i listo per menjar. Ja veureu quina diferència al salmó fumat que es compra ja fet. Aquest té un sabor molt especial. Igualment al tallar-ho no es nota la diferència, perquè es veu diferent. Creuem el drap per acabar d'aixugar més i se'n tornem-hi. Traiem l'aigua que sobra amb el mateix drap i després, clar, evidentment aquest drap a la rentadora i ja el tindrem. I voilà, s'acabó el procés. Fins la propera.